Honorable consellera, il·lustríssima secretària, secretari, amics i amigues, benvinguts a l'Escola d'Administració Pública. Avui tenim el goig de tenir entre nosaltres a la consellera Meritxell Borràs, que va voler presentar el nou projecte de l'escola, que fa un any que estem treballant, perquè, si no recordo malament, vaig ser nomenat director d'aquesta escola el 2 de febrer de l'any passat. Per tant, portem pràcticament un any treballant i hem fet moltes accions, com vosaltres sabeu perfectíssimament, al llarg d'aquest any, i la consellera ha volgut presentar públicament el que hem pensat per al nou projecte d'escola. Per tant, sense més dilació, consellera, moltíssimes gràcies d'entrada per estar aquí. Tens la paraula. Molt bé. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, secretària, per ser-hi, per acompanyar-nos, responsable de tot aquest àmbit, el director de l'escola, l'Agustí Coromines, així com el secretari del departament, i a tots vosaltres també per ser aquí. Per començar la meva intervenció, si us sembla, posarem en context el que és l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i una mica com la pensem, com s'ha pensat i com es projecta. Com sabeu, l'any 1912, de la mà d'Enric Prat de la Riba, en el si de la Diputació, en aquell moment, encara no hi havia formada la Mancomunitat, es crea el que és l'Escola de Funcionaris d'Administració Local. No és fins al 1914 que ja sí amb la Mancomunitat es tira endavant el que és l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, amb el que va ser un pensament molt patrià, podríem dir, que no es concebia un estat modern sense que es disposés d'una forta administració. L'escola, en aquell moment, neix amb la voluntat de ser una fàbrica d'idees, per una banda, i per una altra, en disposar d'uns funcionaris per servir a l'estat català. I en aquest sentit, quan Enric Prat de la Riba pren possessió del que és la presidència de la Mancomunitat, diu que si Catalunya volia ser alguna cosa més que un estat, que un tros d'estat, calia preparar i formar uns quadres administratius, cultes i competents. Aquest és una mica l'origen, la voluntat d'aquell moment. El pensament nacionalista català, que té una línia recurrent en diverses parts del món, pensa que l'administració és la consolidació de l'obra de govern i que l'única petjada que fa transcendental una etapa de govern és precisament l'administració. En aquell moment no hi havia cap centre de formació del funcionament del funcionariat i, per tant, no hi havia el que era una escola en l'àmbit local o en l'àmbit estatal. Tampoc hi havia una facultat d'estudis específica que donés formació en aquesta matèria. I, per tant, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya passa a ser pionera a l'Estat i respon, insisteixo, al que era l'ideari catalanista regeneracionista, que crea un instrument propi per millorar l'eficiència de l'administració catalana i dissipar d'una forma clara i contundent el que era la xacra del caciquisme, la politiqueria local que impedia el progrés del país. La primera etapa del 1912 fins a, podríem dir, la primera etapa va del 1912 amb el que us hem dit del que és la creació de l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, la transformació el 1914 amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i podríem dir que finalitza amb la Guerra Civil, el final de la Guerra Civil, on el franquisme acaba, podríem dir, borrant del mapa la presència de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. El 1940,
en una situació absolutament diferent. Es crea un entramat institucional diferent, molt diferent al que s'havia ideat, en el qual hi ha una centralització absoluta per una banda i per una altra, doncs el que és el pensar que ha d'haver-hi una burocràcia, i ho dic amb coneixement de la paraula, una burocràcia per dominar i subjugar doncs la societat. L'escola doncs no reprèn la seva activitat fins al 1979, en el que fruit del restabliment de la Generalitat, concretament el 9 d'octubre del 1977, tira endavant. I ho fa amb tres funcions: una, el tenir cura de la selecció, formació de funcionaris de la Generalitat i l'administració local; una altra és la de promoure la investigació, l'estudi i la divulgació de les matèries de l'administració pública; també signar acords amb institucions espanyoles i estrangeres per tal de, lògicament, enriquir-se mútuament. La governança de l'escola té bàsicament tres potes, podríem dir, el que és el Consell Rector, el que és la Comissió Permanent i el seu director. I aquí voldria mencionar el primer d'aquesta segona nova etapa, en Josep Maria Vallès, el que va ser també conseller de Justícia, en el que idea un projecte ambiciós, en el qual doncs, bé, es va malmetre en els seus inicis, segurament o bé per manca de voluntat política o per la inexperiència pròpia del moment. La llei que ha regit l'escola, ha de canviar en aquest sentit i, per tant, en aquell moment s'estableix que ha de tenir cura de la realització de les proves selectives per accedir a l'administració de la Generalitat, realitzar proves i impartir els cursos selectius descentralitzats per l'accés a les condicions de funcionaris locals amb habilitació estatal, investigar en matèries relatives a l'administració i a la funció pública, establir intercanvis de col·laboració amb universitats i altres centres d'investigació. L'escola, com sabeu bé, s'ha anat adaptant a l'estructura que ha anat prenent l'administració catalana, fent doncs oscil·lacions i lògicament canvis. Des del 79 a ara, perquè de fet l'escola doncs pròpiament com a tal és el 79, ara han passat 38 anys i amb aquests 38 anys ha estat dirigida per 15 persones, tenint en compte també comptabilitzant doncs el director. I això, lògicament, 38 anys, 15 directors, ens ve a una mitja de poc més de 2 anys cadascú, ha portat doncs el que és, clar, inestabilitat i un cert enfebliment de la pròpia escola. No? Alhora, l'administració pública també sabem que s'ha transformat, ha canviat, i per tant, en aquest sentit, ja no només hem de parlar, quan parlem doncs d'administració pública, del que és estrictament doncs Generalitat, entesa com a tal, sinó que parlem també de tot el sector públic, que sabeu que té un pes important i que, per tant, cal tenir en compte. És en aquest sentit que cal repensar l'escola, cal fer un tomb a l'escola, tenint en compte doncs quina és la seva tradició i la seva voluntat i també doncs en la línia del prestigi que cal. Aquest és l'encàrrec que el professor Agustí Colomines doncs rep fa encara no un any, quan pren possessió, en el que es demana que es repensi l'escola amb la voluntat de fer un profund procés de transformació. I aquesta transformació comença primer internament, lògicament, amb una reestructuració organitzativa diferent, en la que sabeu que hi ha, doncs, podríem dir, tres subdireccions generals, per tant una subdirecció més, en el que s'encarrega de la recerca i formació en l'alta direcció. Bé, les organitzacions que abandonen la formació dels seus directius perjudiquen, sincerament, el conjunt, perquè vol dir que també doncs, hi ha una mala direcció de cara als seus empleats. La formació, doncs, també entenem que ha de ser pel conjunt dels servidors públics, per tant, pels funcionaris i també pel sector públic.
I quines són les necessitats formatives que ens plantegem i que apuntem? Doncs són bàsicament en tres nivells de formació. El primer àmbit d'actuació és el destinat específicament al grup directiu. El directiu públic respon a la franja intermèdia, en el que podríem dir, en el que és entre la funció, el funció pública, el funcionari pròpiament, la funció pública i els òrgans de decisió més estrictament en l'àmbit de la política, no? També de la polèmica, perdoneu. I per tant, en aquest sentit, doncs, s'ha refet de dalt a baix el que és el màster de direcció pública, en el que em consta que hi ha hagut una bona acollida. Quan vareu fer la presentació, doncs, va haver-hi moltes persones que van voler assistir i, per tant, saber com es pensava reorientar, no? El segon àmbit d'actuació és la formació contínua professionalitzadora dels empleats públics amb la detecció de les necessitats formatives que calen. En aquest sentit, doncs, aquesta és una empresa seriosa en la qual cal dotar de recursos en els treballadors, cal també, doncs, ser innovador i cal també parlar i treballar en l'àmbit del treball col·laboratiu. La formació ha de ser en tots els nivells de l'administració per millorar i per reforçar les competències en l'àmbit públic. El tercer és l'impuls de la recerca i la formació acadèmica. Els diferents països que ens envolten, el que són les escoles d'administració pública, tenen un centre universitari de postgrau. Això passa, doncs, en països com Holanda, com Dinamarca, com Alemanya, com els Estats Units o com Xile. I aquest és el sentit del màster que, com sabeu, doncs, s'ha arribat a un acord entre l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i la UOC. Volem, doncs, establir un nou protocol de relacions amb les universitats perquè l'escola esdevingui un think tank dedicat a pensar les polítiques públiques des d'una perspectiva pràctica. Una escola d'administració pública no és ni una escola de negocis ni una facultat de ciència política. És més que això, perquè a més d'oferir cursos de gestió o d'ètica pública, treballa sobre la definició de les competències i les habilitats dels empleats públics. Però per aconseguir-ho cal investigar i ha d'orientar la recerca per poder transferir-la a la pròpia organització. A més, l'escola també ha de servir per ajudar a les administracions i per això volem que esdevingui un punt de referència per la resta d'administracions. Així doncs, amb l'objectiu de formar professionals pel segle que estem, pel segle XXI, per donar servei a la ciutadania, hem d'impulsar un projecte de llei per a una nova escola que substituirà la normativa que regula fins ara l'escola d'administració pública. La filosofia de la nova escola queda resumida en el seu propi nom, no?, que es proposa, el nom que proposem, que és l'Escola Nacional de Govern i Administracions Públiques, ENGAP, que també, doncs, hem batejat amb el nom de qui fou en fundador, el seu fundador. Creiem que valia la pena posar-li en valor en aquest sentit i, per tant, el nom seria Escola Nacional de Govern i Administracions Públiques Enric Prat de la Riba. Volem que aquesta escola esdevingui una estructura d'estat, fonamental per ordenar i racionalitzar la formació adreçada a totes aquelles persones que participen en el sistema de prestació de serveis públics. Una administració de persones per a les persones. Així és tal com ens agrada dir-ho. Volem que la nova escola sigui també un referent internacional en la generació i la transferència de coneixement en relació amb el govern, la governança, l'administració, la gestió i la innovació de les administracions públiques. Una escola d'administració que sigui realment nacional. Han passat 30 anys des del que va ser l'aprovació de la llei que regula l'escola avui. I amb aquest temps, evidentment, el país ha canviat i amb això volem dir que ha canviat la societat. El nou segle demana càrrecs, directius i persones al servei de les persones preparats per afrontar els reptes que planteja una realitat ben diferent, la d'avui, amb una Catalunya integrada a la Unió Europea i en un entorn globalitzat i altament tecnificat. I per què no dir-ho, també,
amb una Catalunya que aspira a ser una nació sobirana en el concert dels estats del món. En una societat i en una economia globalitzades, la realitat és sens dubte més complexa. I en un context així, cal disposar d'un sistema institucional i d'unes administracions públiques eficaces i eficients que impulsin el progrés i el benestar de les persones. És més necessari que mai formar directius i empleats públics que siguin exemple de bon govern i donin confiança a la ciutadania amb una gestió eficient dels assumptes públics arrelades en l'exercici de les virtuts públiques, centrades en la integritat i la transparència. I precisament la formació és el fonament d'aquesta transparència i ètica a l'administració pública. La formació, la transparència i l'ètica han de contribuir a millorar el rendiment dels serveis públics i han de procurar la promoció del personal. Per enfortir l'administració catalana i el seu sector públic i promoure el bon govern, l'administració ha de saber posar en valor el talent del capital humà en què disposa. La formació dels directius i els empleats públics, com també dels càrrecs electes, és bàsica per prestar a la ciutadania uns serveis de qualitat que sigui eficient per una banda i eficaç alhora, que innovi en les maneres de fer en els processos i en l'organització. És probablement aquesta una de les millors maneres d'aprovar el servei, apropar el servei públic als ciutadans, a les persones a les quals servim. Tots aquests elements que acabo d'apuntar fan imprescindible crear una nova escola que tingui com a àmbit d'actuació la globalitat de les institucions i administracions públiques catalanes i el seu sector públic i que abasti tant els càrrecs polítics i els directius com tot el personal amb independència de la naturalesa jurídica de la seva vinculació. L'ENGAP Prat de la Riba haurà de liderar l'esforç conjunt de les diverses institucions públiques i administracions catalanes i del sector públic en la formació, la captació del talent, la generació i gestió del coneixement i la recerca en matèria de govern, gestió i administració públiques. Amb l'objectiu clar de disposar dels recursos idònics que garanteixin el bon govern de les nostres institucions públiques, a tots els nivells, sense distincions per raó de la mida del seu àmbit territorial d'actuació, del pressupost, del nombre de ciutadans dels quals serveix, de la seva ubicació geogràfica o de la composició política dels seus òrgans de govern. Les funcions d'aquesta nova escola superen l'espai temporal d'una legislatura, així ho pensem, i només es poden abordar amb un canvi de la seva governança. Recuperem, en part, l'organització originària que fa que l'escola estigui regida per un Consell Rector i una comissió executiva més reduïda, que es complementa amb un Consell Pedagògic i Científic que també exerceix de claustre pedagògic. Una estructura així requereix que la direcció sigui exercida per un directiu públic professional durant un període més llarg que l'actual, ja que d'aquesta manera es garantirà, per una banda, la coherència estratègica en la formació dels directius i servidors públics i, per una altra, també una capacitat de lideratge propi. Aquest és un procés de canvi que només es pot fer amb un consens de tots aquells que s'hi senten concernits. És per aquesta raó que us anuncio que promourem un Pla Nacional de Formació del Sector Públic per acordar els aspectes de la governança, però sobretot per promoure l'optimització i coordinació de totes les polítiques de formació de les administracions catalanes. Subscriure un marc estratègic compartit entre tots els actors que impulsen la formació, i per tant universitats, sindicats, associacions municipalistes, diputacions, col·legis professionals, etc. I per impulsar accions formatives transversals. Així doncs, competència, aprenentatge, compromís i ètica són les quatre potes que sostenen la filosofia de la nova escola que aquest país necessita. I acabo amb unes paraules del primer director de l'escola, Isidre Lloret, referides al naixement
de la pròpia escola. Deia així: en arribar a la Renaixença Integral de Catalunya, el moment que li calia el conreu científic de les ciències administratives perquè s'organització plasmés amb la força i la fermesa necessàries. L'escola va néixer per ella mateixa, com neix tot entre nosaltres, amb potència ascensional, prou intensa per a des del primer moment ésser nucli de cristal·lització, centre d'activitat en què Catalunya tota treballés en la realització d'un dels aspectes de la seva formació, de la seva vida. Nosaltres volem anar més enllà i volem pensar l'Estat, el nostre Estat, basat en el bon govern, en l'eficiència, la transmissió de coneixement, la participació i la transparència, en tot allò, en definitiva, que conforma les noves maneres de governar el món. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera, per aquestes paraules i per aquest resum tan concís però al mateix temps encertat del que és la proposta continguda en el projecte de llei que s'ha presentat. No? Ara, si voleu, i doncs, voleu fer alguna pregunta, alguna qüestió que us vulgui plantejar, doncs és el moment. No hi ha cap dubte, cap element que vulgueu que entrem a precisar més? No? Doncs fantàstic. Farem... En tot cas, consellera, només dir-te que ara que sabem que hi haurà pressupostos, no? Crec que tenim 8 mesos com a mínim per davant, si, no? Més o menys, en el qual intentarem ser fidels a aquesta confiança que el Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge ha depositat en nosaltres i l'escola per fer realitat l'encàrrec que, de fet, em vas fer doncs, fa un any enrere de reconvertir l'escola i fer-ho amb el consens de tots els actors de la formació, tant de dins la Generalitat, que és evident que ho hem de fer, com des del punt de vista doncs, del extern, no? Com saben els sindicats, que és una de les coses que nosaltres hem fet, i les associacions municipalistes i tots els que, tot el que faci falta, que per al diàleg no quedi. Per dir-ho així. Molt bé, doncs moltes gràcies. Una petita cosa, certament tenim pressupostos, per tant això vol dir que tenim doncs un mandat molt clar de per una banda, com a govern, l'element clau era tenir pressupostos, poder tirar endavant el referèndum, no? Però amb ell el compromís, jo crec, molt ferm del conjunt del govern, no només del departament, amb l'escola. És de les poques, el nostre departament, un dels àmbits que ha fet un creixement i relativament important per les xifres que tenim és precisament l'escola, perquè ens la creiem i volem que, a més, pugui fer aquest salt endavant. I ho deies, director, serà bàsic i fonamental que això ho fem amb el consens de tots els actors. Per tant, tota confiança que això ho tirarem endavant d'aquesta manera. Gràcies.